La seguretat és la base de la societat del benestar. La seguretat industrial ens permet viure tranquils, sabent que el nostre entorn és segur. Podem repostar sense problemes. Les mercaderies arriben al seu destí per perilloses que siguen i disfrutem en piscines climatitzades i netes. En el teu dia a dia convius amb milers d'instal·lacions. Uses l'ascensor, plenes el depòsit del cotxe, els carrers estan il·luminats, el semàfor controla el tràfic. Convenç-te, la seguretat industrial es rodeja. Projectistes, instal·ladors, professionals del manteniment, organismes de control. Molts agents s'impliquen a garantir que tot funciona. Persones, empreses, col·lectius i institucions treballen fent projectes, revisions, inspeccions i reglaments. Volem premiar el seu esforç. La seguretat industrial és com l'aire. No la veus, però està en totes parts.